Per això vam estendre la mà a Esquerra Republicana, per això vam mostrar la nostra voluntat de redreçar aquest incompliment. Però fins i tot en temps de descompte ens vam trobar amb una negativa, amb un rebuig per part del president de la Generalitat. I per això vam fer la consulta a la militància, com ens havíem compromès a la nostra ponència política, i per tant tot el procés ha estat impecable. Si parlem de guanyadors o de perdedors, és evident que Junts guanya i Pere Aragonès perd. Perd perquè vam confiar que seria capaç de liderar un govern de coalició, i això s'ha vist que no ha estat així. En aquests moments, Junts per Catalunya ha fet una consulta. Potser Pere Aragonès també s'haurà de sotmetre a una consulta al Parlament de Catalunya perquè la seva legitimitat democràtica ha quedat posada en entredit. Ja només li queda 33 vots d'escons del suport que tenia en iniciar la legislatura, que eren 74. Per tant, en aquest sentit, a Junts l'exercici que hem fet ha estat demostrar que treballem per millorar les condicions de la vida de la gent, però també respectant profundament el compromís que tenim amb els electors. I el nostre compromís va ser posar en valor el resultat del 14 de febrer. Ho hem dit moltes vegades, individualment no hi havia un partit independentista que guanyés les eleccions. I vam fer un respecte màxim al vot de la gent. La gent va votar independència i per això vam voler fer un acord perquè això es materialitzés. Per tant, des d'avui, Junts per Catalunya passa a l'oposició. I passa a l'oposició per fer oposició d'una manera ferma, per fer oposició d'una manera responsable, per continuar treballant i fer-ho amb tota la intensitat, perquè Junts continua sent, naturalment que sí, un partit amb vocació de govern, però també és un partit polític amb paraula, un partit polític que compleix els pactes i que quan aquests pactes no es compleixen actua amb conseqüència i amb responsabilitat.